Alcúdia és una ciutat festera, és una ciutat que mos agrada la festa, passar-ho bé, i sobretot la rua, que és una tradició en el nostre poble. Després ja, bueno, el mes que ve és Setmana Santa, es Corema i no, però després tenim les fires de Sessipi, d'abril, el primer cap de setmana de maig ja hi ha circaire i suma i sigue. Vull convidar a tothom que disfruti de la fira, que se passegi i que és una manera de fer poble. És un orgull veure tanta participació, la creativitat que tenen tant els nens com els adults i veure tot el municipi avui ple de color, pues, la veritat és que és un orgull, estem encantats i animam a tothom que encara que no s'hagi desfressat vengui aquí a veure tot el que s'ha fet, que és una feinada, la veritat, basta veure'ls perquè són quasi tots, totes les desfresses són fetes a mà i tant per nens com per adults, i la veritat que és d'admirar veure tot aquest color i tota aquesta creativitat.